primer lloc agrair al Creamat que m'hagi confiat aquesta feina en un moment de la meva existència que estic entrant en la fase de davallada i no tinc la joventut d'en Miquel, perquè evidentment els anys passen, però tot i així estic vivint una mena de segona joventut, en el sentit de que jo vaig començar a treballar amb el ZX Spectrum i programant en Fortran 4 i en Basic. Vaig fer coses de funcions com la que ens ensenyava fa un moment, no tan magnífiques com la que ens ensenyava fa un moment a la meva predecessora en aquestes exposicions, però sí que és veritat que la història porta molts anys i que he descobert ara una vocació nova, vull dir, per tant l'aprofitarem, encara que quedi poc temps, doncs la intentarem aprofitar. Jo volia començar, no sé si funcionarà, amb una reflexió que de fet ja l'ha fet abans, Montse, no? Perdó, no. Que l'ha fet abans la Montse, que és que com pensen els nostres alumnes, no? I aleshores jo un dia estava en una classe d'una optativa de tercer d'ESO sobre GeoGebra i el que estàvem veient, esperem que funcioni, era això. Llàstima que no se senti, però... Bé, s'ho passen pipes, ho passen molt bé, vale? Però és evident que en fi, no seria el que haurien de fer, però bueno, la cosa era genial, jo em reia molt. Bueno, quan es suposa que estan treballant. Bé, aleshores, el per què GeoGebra? Jo crec que aquí el Pep se m'ha avançat i m'ha tret una mica part del que jo volia dir, però... Jo sé que a molta gent li deu sorprendre aquest entusiasme, que ve tant aquest entusiasme per GeoGebra. Penseu que la major part de gent que hem començat a treballar dins de l'associació som gent que portem molts anys. I bueno, alguns són, jo els anomeno monstres consagrats, vull dir, el Pep, el Toni, són persones que han programat de totes les maneres possibles. I per tant, si ells també han tingut aquesta sensació de que aquest és un programa que funciona, jo penso que és una visió prou objectiva de que és un bon programari per treballar. I no és per tant una cosa... arbitrària o gratuïta. I el més important per a mi és l'esperit col·laboratiu que té el GeoGebra. És a dir, el GeoGebra és un programa obert, és a dir, tothom que dissenya o fa coses o fa programes les obre als demés. A mi cada matí m'arriba un correu del que és el repositori del GeoGebra amb tota una colla d'aplicacions, algunes en rus, en txec, en el que sigui. L'altre dia vaig obrir una que estava en rus, i clar, no s'entenia res, però sí que es veia més o menys, feia una sèrie de propostes sobre problemes sobre triangles, era increïble. I em va sobtar moltíssim, insisteixo, no entenia absolutament res, però era sorprenent. I era curiós perquè cada matí hi havia un personatge que sempre estava escrivint coses, i es deia Daniel Monjard, és un professor francès. Bueno, abans explico per què sé el francès. Sé el francès perquè als 4 anys jo anava al Liceu Francès de Barcelona, l'única escola laica i mixta de Barcelona durant el franquisme. És un privilegi, us ho puc ben assegurar, perquè m'ha fet molt més obert d'idees i en aquest sentit els estic molt agraït. Per tant, el francès en teoria l'haig de saber perquè és com una llengua materna, pràcticament, a tots els efectes. Aleshores, aquest home cada matí publicava alguna cosa i era increïble, era una cosa que fins que un dia em vaig decidir anar a la seva pàgina web i em vaig trobar amb això, com que veieu aquí teniu una sèrie de coses. L'estil és molt francès, un cert ató kitsch que als francesos això els agrada molt, però que en principi la qualitat era important. I quan vam decidir organitzar les parcel·les d'estaquicitat, si ho veieu, quan vam decidir organitzar la jornada de GeoGebra, convidar-lo, ell es va oferir entusiasmat i va venir, i va ser com vaig descobrir la meva faceta de traductor del francès, que fins ara no havia utilitzat mai. Fins i tot, fixeu-vos que ell té el detall de citar-me una mica més a baix. Vull dir que això és tot un detall, perquè com que el que he fet, i veureu de seguida, és bàsicament traduir moltes de les seves aplicacions, doncs com és lògic, jo això ho haig de reconèixer, la seva feina és importantíssima. No és només ell, n'hi ha més persones. Hi ha també en Rafael Losada, que per mi ha sigut una persona extraordinària en quant a la feina que fa, després us ensenyaré algunes de les aplicacions que ell té fetes i que trobareu molt interessants. Del que ha dit en Pep Bujosa, jo voldria destacar tres coses del GeoGebra, sobretot pensant en primer d'ESO. Primer, visualitzar conceptes abstractes. En segon lloc, representar connexions conceptuals i finalment experimentar amb les matemàtiques. I aquesta és la que em sembla potser la més interessant. Una cosa que us volia dir, abans no ho he dit, quan jo miro el GeoGebra al matí, jo ho miro a les 5 del matí i el Daniel s'ha anat a dormir a les 2. És a dir, que són dues persones
amb comportaments, diguem-ne, una mica diferents en quant a bioritmes. Per tant, és molt divertit perquè una vegada ell, en una de les coses que va penjar, va posar sota "Bonjour Bernat", que jo volia "Bon dia Bernat", perquè sabia que seria el primer que veuria l'arxiu. És molt curiós. I quan dic experimentar en les matemàtiques, vull dir que el GeoGebra convida a reflexionar contínuament. Jo tinc una altra mania, que és anar a córrer, i quan vaig a córrer doncs em dedico a pensar en algun problema amb el GeoGebra, com el podria aplicar per fer alguna cosa que se m'acudeix en aquell moment. És que si no pot ser molt avorrit, això de fer exercici per matar el colesterol, que continua igual, no baixa, està molt bé, però bé, vull dir, és una cosa que doncs, així et distreus. Doncs com veieu, aquestes són, jo crec, que els tres aspectes que són importants, visualitzar, representar i experimentar. I en el que està penjat en el creamat, si no me l'has borrat en Jorge, suposo que no, especifico a cada apartat que és el que intento, sobretot aquestes tres coses, que és el que intento veure. Jo penso que no s'ha de posar massa informació. Aquí vaig agafar un exemple a l'atzar. Està molt bé, aquest és un treball fantàstic, i a més un treball de batxillerat, ho vaig posar aquí perquè vaig trobar aquest exemple. Hem de mirar de no posar massa coses en les aplicacions amb GeoGebra, perquè si no pot arribar a ser molt carregós per a l'alumne. Aquestes activitats, com us he dit, han de tenir concisió, claredat, concreció, és a dir, ha de ser una cosa que sigui el més clara possible. Abans la Montse també ho deia, jo estava pensant com ella, és a dir, si posem massa cosa es destrota i no saben què fer, comencen a amagar i és una cosa que pot ser molt perillosa. Per tant, hem de procurar ser una mica concisos, clars i concrets. Aquesta és la pàgina web que us he citat fa un moment. I aquesta és una frase que també us he volgut posar. És un alumne de segon de batxillerat d'aquest curs, i és un alumne que ha tret un 9 de selectivitat. Per tant, no és un alumne, diguem-ne... I m'ho va dir un dia, estàvem fent geometria a l'espai, i em diu, ho sé fer, però no ho sé veure. M'ho va dir així. I em va sobtar moltíssim, perquè dic, és que té raó, és que en el fons és veritat. Després jo crec que us explicaré la raó per la que ella pensava d'aquesta manera. Perquè en el fons la idea seria, o sigui, què hi ha, quina filosofia hi ha, o quina idea hi ha darrere de tot el que ha estat fent aquests dies pel creamat. La idea és treballar la geometria sintètica a l'ESO, sempre primer, insisteixo, tornem a el que hem estat dient abans els meus predecessors en les exposicions, amb regla i compàs. Això és bàsic, és a dir, no es tracta de que comencin pel GeoGebra, han de treballar amb regla i compàs. I el GeoGebra, com veureu tot seguit, no és incompatible amb la regla i el compàs, ni molt menys. I després, això sí, passar al programa. Però el primer pas és amb regla i compàs. No podem prescindir d'aquestes eines, perquè sobre el paper ha de quedar plasmat el que volem fer. I després, al batxillerat, hem de treballar la geometria analítica, però la geometria sintètica s'ha de treballar primer a l'ESO. No pot ser, i fins i tot jo diré més, des de primària. La connexió primària-secundària ha d'existir també. Compte, no ens oblidem d'això. És a dir, no ho he posat aquí, però la línia és contínua. I amb els meus companys de les escoles de primària de Premià de Mar treballarem el proper curs precisament en aquesta línia. És a dir, treballar la geometria primària per després poder continuar a secundària i després ja més endavant al batxillerat, perquè la idea és crear una trajectòria que arribi des de la geometria sintètica a la geometria analítica. Això sí, amb la UIRIS també, que jo sóc un defensor, abans estava per aquí en Ramon Aixart, que és diguem-ne, un dels capdavanters de la UIRIS, i jo li comentava, dic, a veure, jo també penso que la UIRIS continua sent una eina molt útil, a més del GeoGebra. Per tant, aquesta és la idea, un pas de la geometria sintètica a la geometria analítica, perquè l'objectiu són treballar uns tallers de geometria. Us deia abans que a mi m'ha començat les coses una mica tard i doncs, m'han concedit una llicència d'estudis per aquest any, i la idea és preparar uns tallers de geometria. Uns tallers de geometria que són, bàsicament, la idea és molt densa, i això és de didàctica, i jo tampoc aviso que no sóc cap especialista en didàctica, ni molt menys. M'agrada, és interessant, però no ho sóc. Però és un dispositiu didàctic en el que es pretén és plantejar-li als alumnes una pregunta concreta, un recull de problemes d'un tipus d'un cret, i que a mesura que l'alumne intenta contestar amb aquesta pregunta va necessitant noves eines teòriques i pràctiques. I d'aquesta manera va avançant cap a noves preguntes que es va plantejant sobre la marxa. Aquesta és la idea d'un taller de pràctiques de geometria. Insisteixo, aquesta és una definició molt teòrica, però la idea bàsicament va per aquí, és a dir, una pregunta de base, i a partir d'aquesta pregunta de base l'alumne va necessitant coses noves, eines noves, i les ha d'anar treballant i ha d'anar buscant-les i cercant-les. Molt bé, aleshores, ara començarem per... Sí, també us volia comentar alguna cosa més. El meu interès per la geometria, que efectivament el Jorge ha dit...
ha dit abans que per què m'interessava la geometria. Té a veure també amb la meva formació francesa. Com sabeu, el batxillerat francès, almenys a la meva època, ara potser no tant, la geometria era primordial, és a dir, ens passaven el temps demostrant teoremes de geometria, la major part del temps. Jo recordo exàmens de 3 hores, així, estic parlant de la secundària, no estic parlant d'universitat, on fèiem plantejaments, havies de demostrar perquè propietats de geometria de tot tipus i de geometria de l'espai. És a dir, que per ells la geometria era un aspecte fonamental de la matemàtica, cosa que em reconeixereu que en el nostre país no és exactament el mateix. És a dir, la idea és molt diferent. I d'aquí ve el meu interès per la geometria, perquè m'interessa tant. I també com a físic, perquè penso que la física necessita molt d'una bona base de geometria per poder treballar-la. Jo malauradament no puc donar física perquè les oposicions van ser de matemàtiques per una certa incompatibilitat amb una altra matèria que no citaré per fer-hi sensibilitats, però és així, vull dir, aquest és el fet. Sí, exactament, algú ha dit ja és química, evidentment. Bueno, me'ls estimo molt els químics, però... Aleshores, anem a mirar algunes de les aplicacions i de les transformacions i simetries. Us volia ensenyar aquesta concretament, que és, a veure si la trobo, perquè, ah, sí, aquí està, esperem que tot funcioni bé. Abans ha funcionat, Es veu una mica gran, tinc un petit problema. Jo treballo normalment ja ara amb Mac, des de fa 2 anys, No, jo no era de res de Mac, fins que la meva filla, que és dissenyadora gràfica, em va dir que no hi havia res millor que el Mac. Primer no m'ho creia, m'hi vaig posar i, bueno, és un vici, Aleshores, això fa que les imatges a vegades surtin una mica grans, em disculpo. Molt bé, aquí teniu aquesta papallona. Aquesta papallona em va arribar un dia per correu electrònic d'un amic meu que es diu Jordi Garriga, que està citat aquí, que li agrada molt la fotografia, i em va enviar aquesta foto d'una papallona que es diu Attica Atlas o un nom així, i se'm va acudir a proposar una de les activitats que veieu. Els eixos de simetria, no està activada la traçada, es pot canviar com vulguem, un cop el tenim fixat, posem que s'activi la traçada i comencem a moure el punt groc. I anem seguint, resseguint, veieu? Bé, suposo que veieu que a l'altra banda surt la forma, evidentment no coincideix del tot, però es pot, en fi, penso que per aquells alumnes sobre la simetria és prou clar. Sempre podem tornar a carregar la pàgina per poder tornar a veure-la, però en principi és una qüestió ja que no cal ara, però bueno, perquè ho veieu. Aquí teniu una primera aplicació, i aquesta, concretament aquesta foto, em va semblar molt, molt adient. Després també em vaig trobar, com us deia, algunes aplicacions són d'en Daniel i d'altres són meves, però aquells que són del Daniel, evidentment, està especificat en el seu lloc. Aquí, per exemple, parla de les simetries de les marques del cotxe. Es tracta d'utilitzar les eines de GeoGebra, mirar si la simetria existeix o no existeix. Això està explicat. No sé si tots sabeu, potser no, em sembla que el Pep no ho ha citat, quan feu una activitat amb GeoGebra es pot convertir d'una manera molt senzilla en una pàgina web, una pàgina HTML, d'una manera molt, molt senzilla. I això vol dir que dins de la pàgina web podeu afegir observacions, comentaris, etcètera, etcètera. Això s'ha de tenir en compte, que de fet és el que passa aquí. Aquesta és una pàgina web reconvertida. Molt bé, passem, perquè si no ens quedarà poc temps i a més tots teniu ja gana, suposo. Tot i que prefereixo aquesta hora que la de després, perquè la de després, com que és després del menjar, ja agafa tot aquella son, és una mica més perillosa. Aquesta esteu cansats, però encara veig que podeu aguantar. Bueno, ara he perdut la... Perdoneu, Sí, perdó, m'està castigant en Josep Lluís, que és el conferenciant. Aprofito la benentesa per fer referència a una cosa que a mi em sembla que és molt important. Jo li dic el paradigma d'en Josep Lluís Canyadilla. Ell no ens ho explicarà després, li dic si ho faria, i jo ho vull dir, perquè em sembla que és molt interessant. En Josep Lluís, recordeu que a la trigonometria de Quart d'ESO es plantegen problemes com trobar l'alçada d'una torre,
i coses d'aquest estil. Què passa? Que el GeoGebra ens permet fer això d'una forma gràfica magnífica, sense utilitzar cap eina de la trigonometria. El plantejament és, si podem resoldre el problema amb els GeoGebra, és a dir, l'alumne pot reconstruir la situació amb el GeoGebra i calcular els angles, ens podem plantejar si realment a quart d'ESO o potser més endavant necessitarem les raons trigonomètriques. No sé si ho he dit bé, Josep Lluís, però la cosa va per aquí. És per pensar, és per reflexionar, compte, no estic parlant d'una afirmació, estic parlant d'una reflexió que hi va fer en veu alta un dia i que a mi la veritat és que em va interessar moltíssim. Ell té un document fet sobre això que, si voldreu, jo us passaria la referència, però a mi em sembla que és francament importantíssim. Dit això, us volia ensenyar també més coses de visualització i modelització. A veure, sí, això m'adelantarem això per si després no tinc temps. Hi ha una cosa de la que jo sóc, m'interessa, crec que val la pena parlar-hi molt, que són els jocs geomètrics. La idea és d'en Rafael Losada, ja aviso, perquè això, veieu, el tema del GeoGebra és bàsic, és a dir, si la idea no és meva, jo ho dic, això ha de quedar molt clar. No utilitzo el que fan els altres, sinó que evidentment me n'aprofita, però evidentment la referència és amb ell. Veiem si funciona bé això. Molt bé. Bueno, veieu aquests dos punts, aquí sembla que no passa res, i aquí ens diu els punts que es troben a la mateixa distància de dos punts donats A i B formen una figura que anomenem lloc geomètric. Si premeu la fletxeta en la part inferior, veureu el que passa. Anem a veure. De moment no passa res, està tot fosc, Una mica lent, però bueno, hauria d'anar una mica més ràpid. Bueno, ja ens acostem, I aquí la tenim, la mediatriu. Això en Jorge em va criticar una miqueta i em va dir, home, és que aquesta mediatriu queda com una mica difuminada i no és... però en el fons té tota la raó, és dir, les coses com siguin. Però el que passa és que l'objectiu no és aquest, evidentment. L'objectiu és donar una idea, recrear la idea de joc geomètric d'una forma més visible, perquè a més podem modificar els punts A i B, els podem canviar de lloc. No ho faré ara perquè ara està treballant, però podem modificar de lloc els punts A i B i veure com es modifica la posició de la mediatriu, d'acord? Bé, ho pararem perquè ja està vist. Hi ha un altre una mica més llampant que crec que el veurem, és aquest. Molt pesadet aquest. Això que és el Mozilla? Aquest espero que funcionarà també bé. Aquests són les bisectrius d'un triangle. Aquí no es veu res. I fixeu-vos que està especificat quin és l'autor. I aquí comencen ja, aquí de seguida ja estan apareguent les bisectrius, interiors i exteriors. De fet, jo crec que podria anar fins i tot una mica més ràpid, però em fa por que aleshores no es vegi bé. Però bé, aquí teniu una demostració de com poden veure's els jocs geomètrics. També ho aturaré perquè penso que no és... apareixen del mateix color les bisectrius interiors i exteriors d'un mateix angle. Per tant, el tema del lloc geomètric dona lloc a moltes possibilitats. Jo també he fet una altra, aviam com en funciona, que és el que en dic elipse per escombrament. Aquest és una cosa una mica diferent. Aquest sí que... crec que aquest sí que és... aviam si és el que he fet jo, crec que sí. Sí. Aleshores, jo el que faig és... vull que la suma de les distàncies sigui 8. Aquí no és 8,31, però a mesura que vaig passant pels punts que verifiquen la condició, se'n va verificant, va apareixent la forma de l'elipse. I una altra vegada d'una forma una mica barruera, una mica tèbia, però la idea és que ells vegin que hi ha uns punts que verifiquen. Es podria polir més, suposo, això. Això hi ha experts que potser em donarien consells i que ara estan callant però ho estan pensant. Però en qualsevol cas, la idea és aquesta. Ell va buscant els punts, fixeu-vos que surt la distància. Aquí surt la distància, és a dir, que de tal manera que ell sempre pot saber, pot passejar-se de manera... hi ha prou marge perquè li surti bé, no continuo,
però això s'anomena el·lipse per escombrament. Torna a ser una manera de presentar els jocs geomètrics. Molt bé, deixaré ja aquest apartat i acabarem amb l'altre capítol, que és el de característiques, propietats i relacions. I veiem si trobo el que m'interessava. Aquí veureu també alguna aplicació que al pobre Daniel no li he presentat encara. Bueno, sí, una sí que l'he posada, que parla dels prismes. No passa res perquè em sembla que s'obre igualment. Eh? No sé per què ho fa, haurem de dir... Bé, aquest és una cosa... Sembla molt senzill, sembla com molt... Però clar, evidentment, si veieu això, veureu que es pot modificar, que podem canviar el nombre de costats de la base. Quina és la idea d'això? La idea d'això, també podem modificar l'altura i podem modificar l'aresta. D'acord? Quina és la idea d'això? Que els alumnes es fixin en aquelles coses que sempre en parlem i no saben veure, la base, l'altura, l'àrea lateral, etc. Aleshores, estan molt remarcades i això a partir d'aquí podem plantejar la tira d'exercici. A veure, anem a suposar, bueno, tenim la mesura de l'altura i de l'aresta, per tant, en alguns casos, no en tots, ells poden calcular el volum i l'àrea de la base. D'acord? Per tant, es pot focalitzar els aspectes allò que més ens interessa de la fórmula del volum. I això facilita una mica la comprensió. Molt bé, i a veure si trobo un que... he fet de, aviam si... Sí, aquí està distància i altura. Aquesta és una cosa que aplico també una idea d'en Rafa Losada, que consisteix en utilitzar el GeoGebra. En comptes de fer, recordeu allò que ens ha explicat el Pep dels passos per a la barra de passos de la construcció? Això ho he fet d'una manera diferent. Dibuixo un petit polígon aquí i li dic, tenim un punt A. Una recta que passa per dos punts. La distància d'un punt de la recta al punt A és mínima si prenem la perpendicular a la recta des de A. Mou el punt P per comprovar-ho. Veieu? El punt P no es mou de la recta, evidentment, i per tant, d'aquesta manera els hi fem veure que és la distància mínima. I finalment, diem que el segment AH és l'altura del triangle ABC. Mou els punts A, B i C i observa què és el que passa. I veuen perfectament que en algun moment donat l'altura pot sortir fora del triangle. I això és molt important perquè a partir d'aquí, a partir d'aquesta idea, es pot arribar a plantejar demostracions. És a dir, podem plantejar per diferents fases que l'alumne pugui demostrar una determinada propietat. Això jo encara ho estic treballant, està una mica verd. Però crec que hi ha una sèrie de propietats que es poden arribar a demostrar. Us posaré un exemple molt ràpidament, si és que l'he enganxat, ja acabem. Aviam si tinc sort i si l'he enganxat. Em temo, pues, hauria de ser-hi, però no hi és, és el que sol passar en aquests casos. Són dues aplicacions, no hi són, desgraciadament no me les ha agafat el programa. Són dues aplicacions, una que he vist... Una del Rafael Losada que explica la propietat de que l'angle inscrit i l'angle central, la relació que hi ha entre ells, que està molt bé, que permet arribar al fet de que el triangle rectangle és el que sosté una corda que és el diàmetre. I l'altre és un francès que va enviar fa poc un arxiu on proposava de trobar un conjunt de punts que verifica una sèrie de propietats respecte als vèrtexs d'un triangle. I s'assembla molt a allò que heu vist abans de l'escombrament aquell que sortien amb colors, no? Però sortia d'una forma molt més discreta. I sortia una mitja lluna del conjunt de punts que verificava una propietat, repeteixo, un punt M, exterior o interior al triangle, que ha de verificar. Per exemple, que MB és més gran o igual que 2MC i que MA és més petit o igual que 2MB, una cosa com aquesta. A partir d'aquí, escombraves i sortien els punts que verificaven la propietat. Sorprenent, en l'exemple que hi posava, sortia una mitja lluna. Desgraciadament, aquí sí que ha fallat. Afortunadament la resta no. Jo crec que ja està bé, podeu consultar les aplicacions i moltes gràcies per la vostra atenció.